Abans d'arribar a la una de la vesprada anem a conèixer a altre candidat a l'alcaldia d'un dels municipis de la nostra comarca, en este cas de la Pobla del Duc, i en este cas també candidat del Partit Popular. Òscar Bataller, benvingut, bon dia. Hola, bon dia, moltes gràcies Esteban per haver-me convidat a este espai en la ràdio. Bueno, tenim que anar poquet a poquet, coneguem-vos a tots els candidats i candidates als municipis de la nostra comarca, conforme aneu fent-se públic, perquè recentment el Comitè Electoral Provincial del Partit Popular t'ha ratificat com a candidat a l'alcaldia del teu poble. Efectivament, farà uns mesos vaig tindre el plaer de ser nomenat per el Comitè Electoral Provincial. Primer van ser els afiliats de la Pobla del Duc els que van donar el seu suport i posteriorment va passar aquesta decisió a mans de l'executiva provincial. Me sent molt agraït de que confien en mi per a liderar aquesta candidatura i sobretot que facin aquesta aposta decidida per una persona jove que a més suposa una renovació del partit total i ahí estem, la veritat, contents i en ganes d'emprendre este repte. Tu ho has dit, eres molt jove. En tu ja hem parlat diverses vegades perquè eres l'actual president i actual portaveu del partit al municipi des de fa no recorde quant de temps, i també va ser un repte per a tu, tan jove, no? Ser la cara del partit, ara la cara de la candidatura, qui encapçalarà aquesta candidatura, després de qui ha estat tants anys al capdavant del partit, Natalio Navarro, no? L'any 2021 vam fer un congrés local en la Pobla del Duc on vam decidir renovar la presidència del partit local, i en aquell moment se va plantejar ja la possibilitat de fer-ho, d'assumir el càrrec. Era una gran responsabilitat, és una gran responsabilitat, però em van animar tots i la joventut, el fet de ser jove, ho van veure com un avantatge, perquè tenia per davant propostes, idees noves i sobretot no venia contaminat d'alguna forma per pràctiques, velles pràctiques o per idees que podien ser vinculades a altres etapes del partit. Això va ser l'any 2021. L'any 2022 Natalio Navarro dimitís de concejal per a aquesta renovació completa que volien fer en el partit i assumís el càrrec de regidor en l'Ajuntament de la Pobla del Duc, i des d'aquest moment hem estat fent una tasca d'oposició, una tasca moderada, perquè la nostra visió de com té que ser la política és una política constructiva, sempre procurant proposar, evidentment sempre hi ha crítiques, però en una idea de millorar el poble. No una política de bandos, sinó una política de negociació i d'acord. Quin és el teu objectiu com a candidat a l'alcaldia? Si tu ara ja, diguem que estem en el 28 de maig, eres elegit alcalde de la Pobla del Duc, el teu objectiu? El major objectiu que té actualment la Pobla del Duc, i és una necessitat que hem observat els últims anys, és fonamentalment el treball. Hi ha una falta de treball, no solament en la Pobla, sinó en altres pobles de la província de València, i això ve degut a que l'agricultura, que era la major economia o el major motor econòmic de la Pobla, actualment viu una crisi sense precedents i molta gent no pot viure dedicant-se a aquesta tasca. Entonces, considerem que la Pobla del Duc té que fer un esforç en invertir i en apostar per una economia industrial, sobretot, perquè, a més, s'ha vist en molts municipis, com en Montaverner, que el tenim molt proper, que és més menut que la Pobla, té un polígon industrial envejable i funciona econòmicament millor que el nostre poble. Entonces, un dels majors objectius és això, i això que té també està intrínsecament relacionat en
el fet que la gent jove se'n vagi dels pobles menuts a altres espais com ciutats i demés, pues està molt vinculat, no, a l'envelliment de la població i al despoblament dels municipis menuts, que és el que tenim que evitar els polítics dins de les nostres possibilitats. Entonces, els majors objectius són afiançar un model econòmic de futur i procurar que la gent jove es quede i forme la seva vida en el poble, en la Pobla del Duc. I que vinguen també, no? Efectivament, sí. Això seria ja un pas més. Primer procurar que es queden i després atraure a gent nova, clar que sí. 4 anys per davant, encara tenim la campanya també, la campanya electoral per davant. Sí. No parlarem encara de programa electoral perquè queda encara molt de temps per davant, encara que relativament tampoc queda molt de temps per a que comenci la campanya i per a que comenci aquestes eleccions, no? De cara a les eleccions. Però qui és Òscar Bataller? Per a que qui no el conega en la Pobla del Duc ho sàpiga. És una gran pregunta, Esteban. Pues jo soc una persona humil, una persona de poble, m'ha criat, he viscut tota la vida en la Pobla del Duc, llevat de, quan vaig complir 18 anys, me'n vaig anar a estudiar a Castelló de la Plana, el grau en Psicologia. No el vaig acabar, i això per moltes vegades me diuen, no eres psicòleg. No soc psicòleg, no estic graduat en Psicologia, perquè, per desgràcia, avui en dia tindre un grau universitari no te garantís tindre un lloc de treball relacionat amb això, i és un dels problemes que viu la gent jove actualment. I en aquell moment vaig decidir tornar a la Pobla perquè a més considerava que tenia que estar a prop de la meva família i a més trobava a faltar el que és la vida de poble, perquè moltes vegades diguem, no, viure en el poble és avorrit. No, la vida de poble és una vida tranquil·la, és una vida pues això, que et coneixes al veí del costat, que si necessites ajuda en qualsevol moment pues ho pots fer. I en aquell moment pues, vaig decidir tornar a la Pobla i res, soc una persona, pues, això, no tinc unes aficions, diguem, esportives hasta allà, ni res, però pues, lo típic, no? M'agrada, com tots, a nivell de l'oci, veure pues, pel·lícules, sèries i demés, i res, estar en contacte amb la gent. Soc molt familiar, també. És una de les característiques que tinc. Molt familiar, molt de poble, el contacte amb els veïns i les veïnes, no? Suposa que ara mateixa suposa que estaràs en aquest procés, no? Sí, bueno, molta gent pues, te para, quan te veu pues, aprofita, s'arrima i així discretament te diu compta amb mi, tens el meu suport. O hi ha molta gent que també, i ho agarrem de forma positiva, mos diu és que això crec que podríeu fer d'una altra manera o mira, vos dono una idea pel programa electoral, perquè al final esta funció, la funció política, la funció pública té que ser una conversació constant en la gent, per saber les seues necessitats, per saber quins problemes tenen, i jo m'alegre molt quan la gent se m'arrima i per dir-me pues, qualsevol de les coses que necessita. Per tant, als veïns i veïnes de la Pobla els dius que quan te vegen que et diguen el que necessiten, el que volen, no? Sí, efectivament. Els ajuntaments no tenim una gran capacitat per solucionar tots els problemes, però tenim que tindre, i això és una de les carències que observen en l'actual equip de govern, hi ha que tindre molta voluntat, hi ha que intentar moure sal i terra per a aquelles coses que podem solucionar-les. La gent a vegades no sap on acudir, té problemes familiars, té problemes laborals, té problemes de molts tipus, i si nosaltres podem ficar-los la vida un poc més fàcil, pues ells ho agrairan també. Dies per a les eleccions, molta feina per davant, com tu has dit, esteu preparant el programa electoral, estàs confeccionant la llista, tu has parlat de renovació, gent jove, tu ens diràs. Intentarem que la llista siga una representació de lo que és la societat, que hi hagi gent jove, gent en idees noves, en propostes, però també gent experimentar, no precisament en el món de la política, sinó en la vida, perquè moltes vegades ens poden donar consells o ens poden dir coses a les que no havíem pensat en elles, i procurarem que sigui una llista més transversal i de gent que tinga sensibilitats diferents. Hi haurà gent que siga més religiosa, menys religiosa, hi haurà gent que donarà suport a
al món taurí, hi haurà gent que igual pues, no és la seva major afició. Volem que sigui una llista que aspire a governar un poble en què hi ha gent que pensa de formes molt diferents. Entonces volem ser un partit que aglutine una majoria de persones en idees molt diferents, però que tenen objectius comuns. Això és un poc el propòsit de, no sols de la candidatura, sinó també pues, del programa electoral que estem confeccionant. Per cert, abans nomenaves el polígon industrial de la Pobla. Esteu un poc lluny de la CB60, no? Encara que tampoc tan lluny, no? Però relativament, segons qui, ho pot veure lluny o ho pot veure prop. Per què dic això? Perquè fa pocs dies va estar Carlos Mazón, el vostre president regional. Creus que si es desdoblara la CB60 afavoriria a les indústries o a creació de noves indústries al polígon de la Pobla? Vam estar l'altre dia, juntament amb Carlos Mazón, reivindicant aquesta inversió, que és una cosa que se mos ha promès en moltes ocasions i que, per desgràcia, pues, encara no s'ha fet. I ho fem bàsicament per lo que tu comentes, no? Unes infraestructures de carretera potents, ben acondicionades, el que facilita és que les empreses vinguen el transport per carretera de camions i de vehicles privats, perquè és una carretera que, ho vaig comentar també en les meves xarxes socials, és molt transitada en alguns moments del dia i es pot arribar a ser perillós. S'han produït molts accidents els anys anteriors i entonces pues, és una infraestructura que podríem considerar com prioritària, sobretot per a la comarca de la Vall d'Albaida. Entonces, en aquestes infraestructures per carretera, juntament amb els polígons industrials i tal, pues, faria que la gent tinguera més facilitats. Famílies i empreses. Òscar, ens queden dos minuts per a que des deixe, per a que digues el que cregues, et dirigisques als teus veïns i veïnes. Pues m'agradaria llançar una reflexió i és la política en moltes ocasions se veu com una cosa pues, de bandos, una cosa de confrontació entre partits, entre persones, que no som capaços de ficar-nos d'acord uns i altres, i jo no estic d'acord en això. Vinc a la política sobretot per a desmitificar aquesta part, perquè considere que és necessari que tots pues, arrimem un poc el muscle, que siguem comprensius. Jo intento ser molt comprensiu en les decisions que pren l'equip de govern actual socialista i intentem sempre aportar això, sobretot per un motiu. El que fem els polítics en els pobles després es transmet a la societat. Les conversacions que hi ha en el bar, les discussions que hi ha en el bar, si nosaltres no alcem el tono i som capaços d'arribar a punts en comú de forma, pues, això, en concòrdia i demés, la gent després tindrà una convivència més còmoda i millor. Tots tenim punts de vista diferents, però parlant la gent s'entén, és una frase que solem dir. Entonces, sobretot vinc a reivindicar aquest paper en la política i que la gent no la veja com a algo llunyà a ells, sinó que és algo de la que poden formar part i que poden, pues, això, involucrar-se. Òscar Bataller, candidat a l'alcaldia de la Pobla del Duc per el Partit Popular. Moltes gràcies i, com vos dic a tots, anem parlant durant estos mesos. Moltíssimes gràcies, Esteban. Gràcies. Gràcies.